unes simples ampolles, anar formant caps, posar-les unes a sobre les altres i construir caps grans, petits. Primer les juntàvem de la manera que ens donés la gana, o sigui, amb total llibertat podíem posar-les de la manera que volguéssim. I després el següent pas era amb una cinta aïllant, adhesiva, anar-les lligant ben apretades, després amb tela recobrir-les totes i llavors pintar-les al libre albedrío, no? També jugant amb els colors i tal, però tal com cada una persona sentia, i després ja fent els detalls finals com són boques, ulls. De fet, d'alguna manera, els projectes que fem ara intentem que hi hagi molts col·laboradors, que realment sigui un tema participatiu. Llavors, nosaltres, com tenim també l'art com a eix vertebradors, ens agrada comptar amb estudiants, en aquest cas, estudiants a la Llotja de Belles Arts de Barcelona, que han ajudat més en el projecte amb el Marcelí, i després la participació d'estudiants de batxillerat artístic d'aquí de Mataró, que també s'han sumat al projecte com a artistes mateixos de l'escultura, amb la qual cosa és un projecte ideat i coordinat per entitats de salut mental i que es dediquen al tema de l'art i la cultura, i també amb protagonistes, tant estudiants com pacients als diferents centres, com usuaris. Tots nosaltres d'alguna manera hem anat posant el nostre granet de sorra. I llavors una part bàsica de la integració és això, poder treballar amb altres col·lectius, amb artistes i amb la societat, amb la comunitat.